Hola, anem a fer un pa d'espelta a l'oli amb pipes i orenga i amb te. Aquí tenim les pipes, l'orenga, el llevat, això es troba a cases com Veritas i d'aquestes, i la farina. Primer de tot li poso un raig d'oli, així com si fos una llesca de pa amb tomàquet. A zero. I començo a tirar la farina, 500 grams. I faig com una pista d'esquí, que faci pujada. I a dalt un llac. Pim, pim, pim. Això servirà pel llevat, que diuen que no ha de tocar l'aigua. Posem les pipes. Les planificadores fan uns pips que t'avisen quan has de tirar les pipes. Va, jo el tiro ja al principi i així passo. Jo no hi poso ni sucre ni sal, ja no la poso amb el que vull menjar, si és dolç o salat. I ara que ho tenim, tornem a pujar la balança a zero, perquè hi posarem 21 grams de llevat. I el llevat el poso aquí dalt, al llac que he fet dalt de la pista d'esquí. 21 grams de llevat. I la cosa queda així. És més còmode preparar-ho fora i a la balança i posar-ho directament aquí que no preparar-ho tot aquí, que se't pot caure la farina per aquí dins. El terç està un terç. Ja està. Normal, a l'1. A vegades pot quedar farina per les cantonades. Ho vas fent així a les cantonades, l'ajudo, i és un joc. No es pot menjar un pastís si no es trosseja. Ja no queda farina seca, solta por ahí. Ja és tot una bola. Tanco.